yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, y como puedes haber visto en el título, hoy hablaremos por fin de la hora. Recuerda que para entender este video mucho mejor deberás o tendrías que ver mis videos anteriores, ya que en ellos explico todo en castellano totalmente y a partir de ciertos videos hacia aquí comencé a hacerlos las explicaciones en catalán para que practicaran un poquito más la escucha del idioma, y es por ello que te invito a ver primero los videos desde la primera lección y sobre todo el video de los números, ya que obviamente hoy tocaremos y hablaremos mucho o en su mayoría con números, y si no lo sabes pues no podrás entender. Y recuerda seguirme por Instagram, ya que por allí también voy compartiendo cositas interesantes para que sigas aprendiendo catalán. Bé, i comencem. Si viviu a Catalunya o heu tingut l'oportunitat de visitar-la o escolteu ràdio o veieu tele per internet, segur que heu tingut l'oportunitat d'escoltar quan diuen l'hora. I de vegades potser heu notat que no s'entén gaire com la volen dir. Per què passa això? Això passa perquè el sistema horari o el sistema de dir l'hora en català és totalment diferent al que estem acostumats en altres idiomes. De fet, és un sistema exclusiu d'aquesta llengua. Quan parlem castellà i volem dir l'hora, diem són les 2:30 o és la 1:30. Primer diem l'hora i després seguim amb els minuts que han passat d'aquesta hora. Quan intenteu parlar català i intenteu dir l'hora, heu d'esborrar el disc dur, perquè el sistema de dir l'hora, com us he dit, és totalment diferent. Va en fraccions de quarts. I com és això? El meu professor ens deia que aquest sistema potser es va idear fa molt de temps, quan la gent no portava rellotge a la mà o al mòbil, com ara, i havien de guiar-se per les campanades de les esglésies. Avui en dia encara aquestes campanades existeixen i es fan a les esglésies cada quart. Aquestes fraccions horàries ens indicaran l'hora començada. O sigui, hem de pensar que l'hora marcada pel rellotge és l'hora acabada. I l'ordre per dir l'hora en aquest cas seria quarts, minuts i l'hora posterior. Ha quedat claríssim, oi? Apa, adeu! Bé, i ara seriosament, podem parlar de l'hora com l'hora següent. En català es parla de l'hora següent, posterior. I en castellà, per fer una mica de comparació, parlem de l'hora passada, de l'hora que ja hem viscut. Però potser és una mica complicat d'entendre així com parlant-lo, i potser millor anem a veure'l d'una manera més gràfica, a veure si us queda clar. Primer veurem els quarts. Seria un quart, dos quarts, tres quarts i no diem quatre quarts. Ja seria l'hora. A més, per si ja no era complicat, han ficat també o fan que els 5 minuts d'abans i els 5 minuts de després de cada quart pertanyen, per dir-ho d'alguna manera, a aquest quart. Anem a veure, perquè entengueu. Tenim aquesta hora. Això seria un quart i 5 de 6. Com veieu, estic utilitzant o estic fent servir primer el quart, després els minuts i després l'hora posterior. En castellà, perquè compareu, serien les 5 i 20. No parlem de l'hora anterior, que serien les 5, sinó de l'hora posterior, que serien les 6. Anem a veure un altre exemple.
El següent és molt fàcil. Diem que és un quart d'11. Si no hi ha minuts, ni abans ni després, sinó que és el quart en punt, no diem minuts, òbviament, diem un quart d'11. També podem dir mig quart. I en aquest cas seria un quart i mig d'una. Quan parlem de l'hora també hem d'apostrofar, com a tot l'idioma, els números que comencen amb vocal s'han d'apostrofar. Llavors seria un quart i mig d'una. I com us he dit abans, el quart no es diu l'hora en punt. En aquest cas serien les 3 i com pot ser les 3 menys 5, també pot ser les 3 i 5, que seria en aquest cas com s'ha de dir l'hora. Bé, jo perquè practiqueu us he fet una imatge com les que heu vist aquí al vídeo perquè la pugueu descarregar. No ha de ser una cosa molt elaborada. Jo, de fet, he agafat, com podeu veure, cartró de cereals, he enganxat el paper, aquest mateix, aquest no, un altre, aquest l'he enganxat amb cinta adhesiva i amb el mateix cartró he retallat el que serien les agulles i les he enganxat amb això que el permet donar voltes. I si voleu fem dos exemples perquè vegeu com podeu fer. Per exemple, no sé, molt fàcil, així serien les 3 menys 5 minuts. I un últim, així, a veure, no sé, així. Serien 3 quarts menys 5 d'una. Recordeu que això és menys més, o i. I menys. Això és del quart. Com us he dit, és un tema complicat que potser no heu entès totalment. No sé si us agrada, o us agradaria, millor dit, que féssim un vídeo o la classe aquesta que seria un cop al mes, que només hem fet una de moment, que féssim una classe d'aquestes en viu, en directe, perquè així podem parlar i puc tornar a explicar aquest tema practicant amb el rellotge. I res, si voleu aquesta classe en viu, deixeu-me als comentaris. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, sisplau. I si encara no esteu subscrits, subscriviu-vos, que no sé què feu. I recordeu seguir-me per l'Instagram per seguir aprenent amb mi català. Ens veiem en un proper vídeo. Adiós. En català, adeu. Fins la propera.